Soc la Montse i us llegiré La màquina de fer els deures de Gianni Rodari. Un dia, un tipus ben estrany va trucar a la porta de casa nostra. Era un homenet divertit, com us ho diria, poc més alt que un parell de llumins. Portava a l'esquena una bossa més gran que ell. «Tinc unes màquines per vendre», va dir. «A veure», va dir el meu pare. «Mireu, és una màquina de fer els deures. Es pitja el botonet vermell per resoldre problemes, el botonet groc per fer les redaccions, el botonet verd per aprendre geografia. La màquina ho fa tota sola en un moment». «Compra-me-la, pare», vaig dir jo. «Està bé, quan en voleu?» «No vull diners», va dir l'homenet. «Però que treballeu per no res?» «No, però a canvi de la màquina no vull diners. Vull el cervell del vostre fill». «Que sou boig», va dir el pare. «Escolteu», va dir l'homenet somrient, «si els deures els hi fa la màquina, per a què li serveix el cervell?» «Compra'm la màquina, pare», vaig suplicar jo. «Què n'he de fer del cervell?» El pare em va mirar un moment i després va dir: «Està bé, preneu-li el cervell i no se'n parli més». L'homenet em va prendre el cervell i el va posar dins una bosseta. Que lleuger que anava jo sense cervell, tan lleuger que vaig començar a volar per l'habitació. I si el pare no m'agafés a temps, hauria sortit per la finestra. «L'haureu de tenir dins d'una gàbia ara», va explicar l'homenet. «Per què?», va preguntar el pare. «Perquè no té cervell, vet aquí. Si el deixeu anar, volarà pels boscos, com un ocellet, i en pocs dies es morirà de fam». El pare em va tancar dintre una gàbia, com un canari. La gàbia era petita i estreta i no em podia moure. Els barrots em comprimien tant, que al capdavall em vaig despertar esglaiat. Sort que només havia estat un malson. Us asseguro que em vaig posar a fer els deures de seguida.